Soc Ramon Sistach, president en funcions de la secció filològica, professor emèrit de la Universitat de Lleida i especialista en dialectologia. Des de la meva perspectiva i des de la meva orientació científica, és difícil opinar sobre la idoneïtat o no de construir un aeroport. El que sí que és cert és que l'experiència demostra que quan hi ha una forta alteració dels usos del territori, també hi ha un impacte sobre la llengua. Això no hauria d'escandalitzar ningú, és normal. Els usos del territori canvien constantment, però aleshores hi ha tot un patrimoni vinculat als usos tradicionals que es perd. Pensem doncs, en els usos agrícoles, per exemple, tot el vocabulari relacionat amb aquests usos agrícoles. Pensem en el lèxic corresponent a les espècies vegetals o animals que hi pot haver. Però sobretot la part que segurament en resulta més afectada són els topònims, els noms de lloc. Això és el que es perd inexorablement. El nom d'una planta segurament existirà en algun altre indret, però els noms lligats al territori, els topònims, aquests són únics i es perdran. En altres territoris, l'impacte del turisme, per exemple, pot generar neonominació. Per exemple, les urbanitzacions que prenen el nom precedent per anomenar-les. Però clar, en un aeroport això és més difícil. Aquest patrimoni que representa la toponímia difícilment perviurà, doncs.